La CUP Gent de Gramenet hem engegat una campanya per mostrar alternatives reals i factibles a la situació d'emergència social, econòmica i climàtica que estem vivint. Amb el lema "Mengem-nos els rics" i afegint que no s'espixin a sobre, volem assenyalar els culpables d'aquesta situació, on hi ha una pujada abismal dels preus dels aliments i dels subministraments bàsics i una reducció en la capacitat adquisitiva dels treballadors i les treballadores. Els preus pugen i els salaris baixen. L'accés al dret a un habitatge digne està en una situació dramàtica. Les dades diuen que el 36% de la població de l'àrea de l'entorn de Barcelona viu en habitatges que no reuneixen condicions dignes. Afegint que un lloguer mitjà a Santa Coloma de Gramenet costa entorn els 850 euros. Hi ha un degoteig constant de desnonaments de famílies a les quals, a més, no se'ls planteja ni se'ls dona una alternativa d'habitatge, acabant aquestes famílies en pensions de forma temporal. I això, per nosaltres, no és cap mena de solució. Però no ens quedem en la denúncia, ens organitzem per construir un nou món. Tenim un model de ciutat i de país molt clar, i aquest va intrínsecament lligat als drets de la classe treballadora. És per això que denunciem i proposem mesures concretes. Tenir casa, aigua i llum és un dret, no un privilegi. Reivindiquem limitació dels preus de lloguer. Stop especulació immobiliària, prou desnonaments, reivindiquem pisos d'emergència per a persones desnonades i sense sostre, i que s'expropiïn els pisos buits propietat de bancs, asseguradores i fons d'inversió, que no les treguin a lloguer social. El dret a l'habitatge. Reivindiquem un parc d'habitatge públic de lloguer a preus assequibles, subvencions a la rehabilitació i l'eficiència energètica dels habitatges. De tot això i més en parlarem el proper diumenge 20 de novembre a les 12 del migdia a la plaça de la Vila. Vine, denunciem l'emergència habitacional a Gramenet i proposem alternatives i mesures concretes. Que no s'espixin a sobre, mengem-nos els rics.